Pel torn de rèplica té la paraula el diputat il·lustre senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyora presidenta. Senyor conseller, jo també li faré una proposta. Vostè que vol conciliar l'èpica i la gestió, vostè declara amb nosaltres la independència de Catalunya i el fitxem com a ministre d'Economia, perquè porti a terme la gestió. És una bona manera de conciliar l'èpica i la gestió. Per què no? Vostè sap de sempre, ha estat professor de la Universitat Pompeu Fabra, on jo vaig estudiar, que li tinc un gran respecte i admiració. Per tant, això ha de ser perfectament conciliable. En qualsevol cas, senyor Andreu Mascolell, nosaltres conciliem l'èpica i el dia a dia. Farem esmenes parcials als pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Farem esmenes parcials departament per departament, perquè estem compromesos amb el dia a dia de les problemàtiques que tenen els ciutadans del nostre país i perquè volem portar al Parlament de Catalunya les problemàtiques de la gent que té el nostre país. Però és important que la ciutadania de Catalunya tingui dret a la informació, per tenir el dret de decidir. Per tenir el dret de decidir entre continuar com a comunitat autònoma empobrida i escanyada, com vostè reconeix en els pressupostos de la Generalitat, o un estat propi, pròsper, que pot ser dels més rics d'Europa, en capacitat de desenvolupament, la ciutadania ha d'estar informada. I és per això que nosaltres cada any presentarem aquests pressupostos de l'estat propi, perquè la ciutadania sàpiga què passa amb els diners que paguen amb els seus impostos. Perquè algú es podria enganyar i pensar allò que nosaltres paguem els catalans en impostos són aquests 27.000 milions d'euros en despesa de la Generalitat de Catalunya? Allò que paguem són els 42.000 milions d'euros que podríem tenir en ingressos i en despesa la Generalitat de Catalunya. Els 27.000 és després que Espanya s'emporti la saca, després que cada any vingui el vaixell pirata amb la seva bandera, amb seu a la plaça Letamendi, s'emporti la saca de recursos d'aquests 20.000 milions d'euros que s'emporten a l'estat espanyol, que no tornen a Catalunya, llavors és quan ens deixen amb els 22.000 milions d'ingressos, més els 5.000 que li afegim de dèficit públic anual i ens dona aquests 27.000 milions d'euros de despesa que ens està portant a un cercle viciós insuportable. Per contra, amb el primer any de pressupostos de l'estat propi podríem blocar el dèficit, situar-lo a nivell zero, podríem rebaixar el pes del deute sobre el producte interior brut, perquè el producte interior brut creixeria i, per tant, el pes del deute actual seria inferior respecte al producte interior brut, podríem generar creixement econòmic, podríem incrementar els ingressos fiscals derivats d'aquest creixement econòmic i podríem començar a amortitzar deute en els anys següents. Això és el cercle virtuós de l'estat propi, que avui s'ha demostrat que ja no té riscos. S'ha demostrat que el boicot comercial, si és que existís, seria àmpliament compensat pel superàvit que tindríem en termes fiscals i podríem ajudar a les empreses a internacionalitzar-se. Sabem que no hi ha res d'intervenció utilitzant la força per part de l'estat espanyol en el si de la Unió Europea. Quan ja no hi ha riscos per fer això, per què no abandonen vostès d'una vegada per totes el suport del Partit Popular i s'acosten a l'independentisme a poder avançar junts cap a aquest projecte de país? Aquesta és la gran decisió que vostès han de prendre en aquests propers anys, o si no serà una altra oportunitat perduda. Gràcies, senyora presidenta.